Hola, nois i noies! Avui m'agradaria explicar-vos, en llengua catalana, quan hem d'accentuar les paraules i quan no. En la primera cosa que ens hem de fixar per decidir si hem de posar un accent o no l'hem de posar és si aquestes paraules són agudes, planes o esdrúixoles. Si teniu algun dubte, podeu mirar el vídeo on parlo de paraules agudes, planes i esdrúixoles, d'acord? Ara anem a imaginar que ja ho sabem superbé, ja sabem que les paraules són agudes, són planes i són esdrúixoles, i ara anem a decidir si portaran o no portaran accent, d'acord? Començaré per la norma més fàcil de totes. Com us comentava en un vídeo anterior, les paraules esdrúixoles sempre, sempre, sempre porten accent. Si una paraula és esdrúixola, ja sabem segur que portarà accent. Per tant, paraules esdrúixoles, quan portaran accent? Sempre. Absolutament sempre. Anem a veure algun exemple de paraula esdrúixola i li posarem l'accent. Per exemple, colònia. Q-lo-ni-a. Colònia. Portarà accent. Si l'escric a sota, doncs sense separar. Colònia. Val? Una altra paraula esdrúixola i, per tant, segur que portarà accent. Per exemple, llàgrima. Llà-gri-ma. Llàgrima. Val? Us les escric separades perquè així us ho veureu més clar. Una altra paraula que portarà accent i que nosaltres la utilitzem molt. Plàstica. Plàstica porta accent i és una paraula esdrúixola. Plàstica. Plàstica. Si la separés, perquè ho veieu clar. Plàstica. Val? La que sona fort és plas. Plas és la seva síl·laba tònica i, per tant, posarem accent perquè és una paraula, hem dit, esdrúixola. Una altra paraula esdrúixola. Ceràmica. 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 Sona fort, ra, ceràmica. I, per tant, li posaré un accent, sempre. Veieu? Colònia, llàgrima, plàstica, ceràmica. Són paraules que sempre portaran accent. Anem a veure la norma que, si ens la prenem junta, ens serveix per les paraules agudes i per les paraules planes, perquè les esdrúixoles, com hem dit, és molt fàcil, s'accentuen absolutament totes. Les paraules agudes s'accentuaran sempre que acabin en, acaben en, vocal o vocal més una S, en, in. Val? Si acaben en vocal, as, es, is, os, us. En, in, si és una paraula aguda i acaba d'aquesta manera, portarà accent. Anem a veure en exemples d'aquestes paraules, com podrien ser, per exemple, entrepà. Entrepà. Entrepà és aguda i portarà accent a la A. Entrepà. Una altra paraula que també sigui aguda i hagi de portar accent perquè segueix aquesta norma. Per exemple, germà.
germà, sona forta. L'última síl·laba acaba en vocal i, per tant, l'accentuarem. D'acord? Un altre, va, un altre exemple. Per exemple, matalàs. Ma. Ta. Las. Matalàs. Acaba amb AS i, per tant, portarà accent perquè és una paraula aguda. O, per exemple, va, una última, pastís. Pastís, acaba amb IS i, per tant, doncs, l'accentuaríem també. Pastís. Ara anem a veure les planes. Les planes, la seva norma és que és just el contrari de les agudes. És a dir, no les accentuarem si acaben en vocal, no els hi posarem accent si acaben en vocal més S, o no els hi posarem accent si acaben en N, IN i són planes. Val? O sigui, si són planes i acaben d'aquesta manera, no els hi posarem accent. Si són planes i acaben d'alguna altra manera que no siguin aquestes, llavors sí que els hi posarem accent. És fàcil, és just el contrari d'aquesta norma. Val? Les agudes, hi posarem accent si acaben d'aquesta manera, vocal, vocal més S, en, in, les paraules planes no els accentuarem si acaben d'aquesta manera. En canvi, si acaben de qualsevol altra manera, sí que hi posarem accent. Anem a veure doncs, un parell d'exemples d'aquestes paraules planes. Podria ser, per exemple, cèrvol. Cèrvol. Cèrvol és plana i no acaba en vocal, no acaba en vocal més S, ni acaba en N, IN. Per tant, sí, li posarem accent. Un altre exemple podria ser príncep. Príncep. Príncep, sí, és doncs, la seva síl·laba tònica, la penúltima, per tant serà plana, i no acaba ni en vocal més S, ni en, ni in, i per tant sí, li escriurem un accent. Algun altre exemple que podríem tenir, per exemple, difícil, difícil, eh? Veieu que li he escrit l'accent perquè no compleix cap d'aquesta norma anterior, val? Un altre, això que a vegades ens agrada tant i a vegades no, els exàmens, exàmens, en plural, eh? Examen. Atenció, atenció aquí. Si jo dic examen, no portarà accent. No portarà accent perquè acaben E-N i E-N hem dit que ha de ser tot el contrari que això, i per tant no portaria accent. És una paraula plana, examen, i no porta accent. Ara bé, si ho dic en plural, exàmens, llavors sí, perquè estic trencant amb aquella norma. Aquesta norma em deien en, in, però no em diu en més S. Per tant, exàmens sí portarà accent. Sí? Espero que s'entengui. Finalment, doncs, una última. Rínxol. Les rínxols d'or, que tenia el cabell rínxolat. Rínxol. O rínxols, tant és. En aquest cas, compliríem la norma de les dues maneres per poder-hi posar accent. D'acord? Una última cosa que us volia comentar, relacionat amb les accentuacions en català. En català, sempre, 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 quan hi hagi una A, l'accent serà obert. Sempre, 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 quan hi hagi una I i una U, l'accent serà tancat. Però les Es i les Os, sabeu que varien. Depenent de si obrim molt la boca o la tanquem molt, l'accent l'escriurem obert o tancat. I per això hem d'exagerar la pronúncia per saber si amb les Es
i les os, l'accent és obert o tancat. Per la resta, no hi hauria d'haver dubte, eh? Només perquè, com que ho havíem comentat alguna vegada, que us quedi clar, eh? Deixo tastar aquest tema de quan accentuo les paraules i quan no les accentuo, i ja anem a recordar només, doncs, la direcció d'aquest accent, molt breument, val? Molt breu, no ens hi hem d'esplaiar massa tampoc, només perquè us n'han recordat d'una norma que també era molt, molt i molt fàcil. La A en català sempre, sempre, sempre durà l'accent obert, sempre. La I sempre el portarà tancat. La U també sempre, sempre el portarà tancat. En canvi, la E pot portar l'accent obert o pot portar l'accent tancat. La O pot portar l'accent obert o pot portar l'accent tancat. Dit això, ja perquè us ajudi una mica, recordeu que alguna vegada jo us parlava del llibre, eh? Quan és obert i quan és tancat. Doncs si obro un llibre, quina és la direcció que agafa el llibre? Jo tinc un llibre aquí planer, tinc un llibre planer, i quan l'obro, l'obro cap aquí, no? Llavors això seria obert, sí? L'accent obert és el que va en aquesta direcció, veieu? La A, eh? Doncs la direcció que ha agafat, doncs aquest seria, doncs, la pista que tenim per saber si un accent és obert o un accent és tancat. Si jo tenco aquest llibre, el llibre, doncs, anirà tancant, tancant, tancant cap a aquesta direcció i, per tant, l'accent serà tancat. Espero, doncs, haver ajudat una miqueta a recordar tot el tema de les accentuacions en llengua catalana. Si teniu algun dubte, podeu anar passant el vídeo, doncs, tantes vegades com faci falta.